Benvingudes i benvinguts a Ara PT, el podcast que promou la formació professional de la Fundació BCN Formació Professional. En aquest podcast descobrim històries reals i novetats sobre la formació professional. Avui tenim amb nosaltres una convidada molt especial que representa molt bé tot allò que volem reivindicar i explicar mitjançant aquest podcast. Una noia amb molt de talent, amb curiositat i amb un camí molt interessant. Ella és la Júlia Sudan, té 22 anys, està estudiant Enginyeria Informàtica a la UOC, té un grau superior de Telecomunicacions i treballa a la UTM CSIC, és a dir, a la Unitat de Tecnologia Marina. A més, participa en missions científiques a l'Antàrtida. Sí, d'aquelles que passen mar endins, 2 vegades a l'any, i és finalista dels Premis Donatic 2023. Voldríem fer un petit parèntesi i explicar un segon què són els Premis Donatic, perquè d'allà és una mica d'on ens hem conegut i d'on heu conegut el teu perfil i per això que estàs avui aquí. Els Premis Donatic tenen un doble objectiu. Reconeixen i visibilitzen el paper fonamental de les dones en el món professional, en el món empresarial i a l'acadèmic. El paper de les dones en les noves tecnologies, per així poder donar referents a les nenes i les adolescents que dubten en dedicar-se o no a aquestes disciplines. Les disciplines que són de ciència, de tecnologia, d'enginyeria, de matemàtiques, el que se les coneix com les CTEM. I llavors, doncs, aquests premis és una de les iniciatives del Pla Donatic que va estar incentivat o que està incentivat per la Generalitat, pel govern, i bé, d'allà doncs hem conegut a la Júlia Sudan amb un perfil interessantíssim i passarem ara a començar la nostra entrevista. Llavors, a veure, per començar així una mica fort, Júlia, si tu li haguessis d'explicar a una nena que potser ara té 10 o 11 anys, què fas a dia d'avui? Una mica també perquè ella pensés en plan, uau, que xulo. Què li explicaries? Doncs, que estic anant a l'Antàrtida, que treballo en projectes internacionals també molt xulo, col·labores en termes i coses que en la vida et poguessis haver imaginat, no? En projectes científics que dius, què és això i per què estan investigant això ara mateix? I a part t'obre un món i t'interessa tot el món de la ciència, no només el de la enginyeria, no? I és molt interessant. I si ens haguessis d'explicar una mica, per exemple, el primer dia... O sigui, ara potser ja era la teva segona missió, no? Sí, el segon cop que he anat. El segon cop he anat. Sí. Llavors potser ja anaves una mica com amb més expectatives del que seria Sí. i el que no. Però potser la primera vegada, en plan, com va ser com la teva primera impressió i si ens poguessis acompanyar com si estiguéssim com al teu cantó, saps? En plan, què fas? En plan, on vas? O sigui, d'on surts? Surts del cor de Barcelona? No, Que no sé. primer, va ser que em van trucar Vale. per oferir-me, el treball a la UTM. Vale. Aleshores, quan em van trucar, jo pensava que seria com només anar a l'Antàrtida i a partir d'aquí ja et busques la vida. I realment aquesta feina és passar 8 mesos a Barcelona Vale. i després 3 mesos a l'Antàrtida. Vale. Aleshores, aquests 8 mesos el que fas és preparar tota la campanya. Aleshores, jo estic allà com a electrònica ara, que és també una mica la família de telecomunicacions, l'informàtica, i preparo tota la campanya, el que es necessita electrònicament, per passar aquests 3 mesos amb pressupostos, informes, tot el que sigui necessari per la següent campanya, i a la campanya executar-ho tot i a part donar el suport als... Perdona, quan dius campanya et refereixes a el que és la part de l'expedició, Sí. aquests 3 mesos, Aquests no? 3 mesos es diuen campanya. Vale. I perdona, que t'he tallat. I un cop a la campanya, llavors? I un cop tu estàs a la campanya, tu voles de Barcelona a Buenos Aires, de Sí. normal. Jo és el que he fet tots els Vale, anys, vale. 2 anys que he anat, que tampoc Ja. són. Buenos Aires, Ushuaia, i fas 3 dies amb el vaixell, que passes pel Drake, que jo sincerament ho passo molt malament perquè és un mar molt, molt complicat de passar, almenys per mi, i estàs a l'Antàrtida. Nosaltres estem a la illa Livingstone, per exemple,
que és, doncs, clar, la part de l'Antàrtida no estem en si en el continent, sinó que hi ha diverses illes al voltant i estem en una d'elles, que és O l'illa sigui, aquesta. avió de Barcelona a Buenos Aires, de Buenos Aires a Ushuaia, barco? No, Buenos No. Aires, Ushuaia, jo també. Ah, vale. Perquè clar, has de tot. Sí, sí, si no seria bastant llarg. Sí. Vale. I d'Ushuaia a allà una de les illa, es diu illa o Illa, és sí, és illa? una illa. De l'Antàrtida a Can Marco. Exacte. Vale. I allà 3 mesos. Sí. Vale. Ja concretarem una mica més més endavant perquè em sembla superinteressant, la veritat, com què és el que fas a la illa quan estàs a l'Antàrtida i una mica com és el teu dia a dia i després el posteriori, no? Que suposo que també la feina també ve després de tot el que es recull o es fa allà a la illa. Però ara parlem una mica de una de les coses, no? Una de les formacions vitals i claus que t'han fet arribar fins aquí, que és la formació professional. Val? Explica'm una mica què et va fer escollir estudiar una FP una enginyeria d'FP. Doncs justament va ser el batxillerat. Jo me'n recordo, a l'acabar del batxillerat no vaig tenir un bon batxillerat. Vale. Jo quan vaig començar el batxillerat vaig començar a propòsit just per començar l'enginyeria. I el batxillerat no em va anar gaire bé en matemàtiques, física i tot, tampoc vaig tenir un bon any, però sí que és veritat que vaig acabar una mica tot bé, però vaig acabar una mica com replantejant-me de, ostres, realment vull fer la carrera l'any que ve. I jo tenia segur que volia fer el grau, però sí que és veritat que també tenia molta por de fer-lo al principi i vaig decidir de dir, vale, no el faig, i perquè jo sé que si el feia, el primer any no el volia deixar, i si el deixava ja, deixava totalment aquest món. I jo personalment sabia que no estava com aleshores per fer el grau. I vaig parlar amb ma mare i em va dir, ai, per què no fas una FP? I a part, tampoc sabia quin grau fer relacionat amb les TIC, no sabia si fer el grau de telecomunicacions o el grau d'enginyeria informàtica, i vaig dir, d'acord, doncs em tiraven molt més les telecomunicacions aleshores, i vaig dir, d'acord, doncs faig la formació professional superior de telecomunicacions, si m'agrada continuo amb el grau, i si no m'agrada, doncs me'n vaig al grau d'informàtica. I doncs així va passar, no?, de dir, vaig fer-ho com una mica de dir, ho faig abans de la carrera i a part podia entrar en el món laboral molt abans i era com tot avantatges, o sigui, va ser com per mi una sorpresa de dir, ostres, sí, puc tenir aquesta alternativa i a part són avantatges, que no són desavantatges a l'hora de fer tot. Clar. I és que la veritat és que és sorprenent com a vegades encara hi ha desconeixement sobre la formació professional. No sé, una mica com per a veure, no és que des d'aquesta entrevista anem a acabar amb tot això, però sí que ens sorprèn molt com a vegades encara hi ha gent que no coneix o que no s'ho planteja del tot i tal. Ens podries explicar una mica com ha sigut justament la teva formació d'FP en aquests anys i una mica, doncs, suposo que, bueno, no ho sé, però que gràcies a ella estàs on estàs avui, no? Vull dir, sents que o sigui, Totalment. que et va formar bé o... Totalment. Em va formar molt tècnicament, i l'Antàrtida i sobretot en molts llocs científics o sigui, al final tota empresa o tot lloc necessita un tècnic. O sigui, està la figura de l'enginyer, però també és molt important també la figura del tècnic i també és molt poc valorada o està també molt estigmatitzada tant en quant jo no m'he trobat aquest estigma en el món laboral, però sí que quan era més petita estava aquest estigma una mica, no? I considero que és una figura superimportant que dona valor a tot el que es fa, no? Perquè al final no hi ha enginyer sense tècnic, no hi ha científic sense enginyer, i no hi ha res sense... O sigui, no hi ha... Al final és tot un equip, no? Clar. Però sempre està una mica aquest estigma i de normal la gent doncs, no el té tan en ment, la figura del tècnic. Però realment a mi el grau va ser el que em va fer... Estic treballant on estic gràcies al grau superior, sí. Clar. O sigui, es podria dir que has anat a l'Antàrtida gràcies a la superior. Sí, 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 totalment. És que és així. Poco se habla. Per tant, bueno, i no només això, sinó com sentir-te, imagino, com potser agafant la confiança per després continuar el teu camí, no? Potser comentes això de, ostres, potser en aquell moment el grau, no sé, no l'acabava de veure, no només potser perquè tenies por de després deixar-lo i el típic bucle una vegada s'entra, no? I que entenc perfectament que... Però a part d'això, com dir,
dubto, bueno, pues vaig a provar una cosa que potser no sigui tan específica com el grau d'enginyeria de telecos, per veure si m'agrada, no? O sigui, com complint moltes funcions perquè expliques la formació professional, no? En el Sí, teu cas. sí, Molt bé, sí. molt bé. I després també, clar, vas començar a treballar molt més d'hora. Sí, Explica una mica com és el grau d'enginyeria, no? El d'FP. el d'AFP. Sí, Sí. així, sí, sí. Doncs jo vaig començar el grau superior Mhm. i jo me'n recordo que de normal fas les pràctiques del segon any, però a mi em van permetre o va sorgir l'oportunitat de poder fer les pràctiques del primer any. El lloc, o sigui, per mi em va agradar molt, que va ser Mediapro, era un audiovisual, a més, o sigui, tot el món de l'audiovisual m'agradava, m'ho vaig passar pipa i vaig dir, ostres, això m'encanta i també em va, o sigui, ensenyar moltíssimes coses tècniques de radiofreqüències, de tot, o sigui, em va agradar moltíssim. I t'insereix, perdona que et torni a tallar, però molt jove a l'ambient laboral en una empresa molt important. És a dir, com Sí. des de molt jove ja estàs tenint com... Bueno, no és ni tan sols com un forat, o sigui, un ull que mira per una finestra, sinó que estàs dins ja directament Sí, del total. món laboral Totalment. d'una empresa que té un impacte a nivell dins d'aquell sector, bueno, és que no pot tenir més. Totalment. Totalment. Jo, o sigui, des del primer any, que potser feia 4 mesos que estava estudiant, ja estava treballant. Què tenies? 17 anys? Quants anys No, tenies? tenia 18, 18. Bueno, res, Sí, 18. molt jove. Sí, tenia 18 anys i ja estava començant doncs, a tocar coses que potser no les hagués tocat si hagués fet el grau fins als 21, 22. I sí, ho hagués trobat, aquestes pràctiques, perquè sí que és veritat que encara jo no he entrat en el món de les pràctiques en el grau d'enginyeria, però sí que és veritat que sé que costen una mica més de trobar-les. No, els centres de formació professional, clar, com és tan constant la relació que tenen amb les empreses del seu sector, estan molt ben connectades. I això és una altra de les coses afegides de fer FP. Sí. Molt bé. Vale, parlem ja una mica del que comentàvem abans, així, que em sembla com superinteressant. Un cop estàs a la illa, què fas? En plan, arribeu allà, deu haver una base o alguna cosa, no sé. Clar, arribem allà, primer mirem doncs, per la funció de la base, no? De que la base estigui operativa i de que tot funcioni bé. I perquè la base estigui operativa, doncs primer fa falta el menjar, l'energia i les comunicacions. Nosaltres el que fem és garantir les comunicacions de ràdio. Doncs pugem, allà no hi ha internet, no hi ha res, i clar, el que no arriba la cobertura del mòbil. O sigui, jo, per exemple, ara que arribo a Barcelona em comencen a arribar tots els missatges de 3 mesos. O sigui, fas un off molt fort, eh? Sí, totalment. Ja, és un Molt. retiro. Sí. Retiro en Antàrtida. Sí. I doncs s'han de garantir les comunicacions de la base amb el vaixell, un cop se'n va el vaixell, doncs, no, de ràdio, no? Aleshores el que fem és, en 2 punts de l'illa, doncs instal·lem antenes de ràdio i fem que hi hagi doncs, comunicació de ràdio analògica, que enguany hem començat amb la digital i prou bé. Anem avançant a poc amb els sistemes. I aleshores desenvolupem doncs, tot el que hem pensat a Barcelona. No? Si a Barcelona hem dit, vale, doncs, aquest any tenim aquest projecte a fer, nosaltres com a electrònics, doncs, es comença a desenvolupar segons l'ordre de prioritat. O sigui, allà la base és com una estructura normal o sigui, no és com una espècie d'edifici. Fa fred, igualment, heu d'anar com sempre en mode abric. O sigui, Sí, fa fred, però no és aquests menys 20 graus. Vale, Que la gent, uah, l'Antàrtida, quin fred. vale, No, quan parlem de l'Antàrtida potser estem parlant d'Andorra quan estàs a hivern, que és sorprenent, però... vale. Ah, més o sí, menys, Sí, més o menys. Pots estar per sobre de 0 graus? Hi ha dies, sí, hi ha dies que sí, és Vale. Ok. 0, Vale. mitja. Vale. I llum? Llum, quan arribem per la campanya, o sigui, a principi de campanya, que anem a desembre, Sí. finals de desembre, llum tenim tota la nit. I conforme va avançant la temporada, ja cap a febrer, març, ja es fa de nit cap a les 8, 9, gener es fa de nit cap a les 10, 11, Vale. va a poc i ens Temps avança la nit. La nit. I després, sempre és de nit? No, Ah, o sigui, no és el canvi aquest com a Finlàndia o... sí ho és, vale. però a estiu, nosaltres no hi som allà. Vale, vosaltres no ho viviu. No hi ha tanta llum, Vale. però sí que és veritat que
Hi ha menys hores de No ho lleure. experimentes. No. Clar, és que seria de nit, seria una mica Allà complicat. només estem l'estiu antàrtic. Vale. O sigui, la base només està oberta 3-4 mesos a l'any i és just els mesos de bonança allà, que és Vale. l'estiu allà. I tu sobretot diries que estaries com, quan estàs allà, més al terreny o també com més la part com de responsabilitat electrònica, més com tipus en ordinador, mirant sistema, o sigui, què és tu allà en el teu dia a dia, tu particularment? Una mica de tot. Vale, una mica de tot. Justament ok. els meus companys i jo estem una mica de tot. Si no és estar a la base fent el que es necessiti fer, doncs surts i vas a instal·lar el que es necessiti, saps? O sigui, Vale. justament toquem una mica de tot. Jo no em puc queixar de res. Vale, en no, aquest perquè em aspecte. sembla interessant per aquest perfil també, de dir, en plan, no només tens la possibilitat d'anar a llocs tan, bueno, podem dir-los com, no sé, exòtics o Sí. com l'Antàrtica, sinó que a part de la feina allà no és gens monòtona. No, per No? exemple, i també depèn molt de la meteorologia. Vull dir, Clar. si hi ha mala meteorologia i demà tenim planejat instal·lar, per exemple, un repetidor de GPS amunt d'una muntanya, si hi ha mala meteo, doncs no, aleshores t'has de buscar una altra cosa a fer a la base. I què diries de les dues experiències que has tingut, o les dues missions, com hi deu? Disculpa. Les dues campanyes. Les dues campanyes que has fet, què t'ha agradat més? Què és la part de la teva feina, de tot el que has anat fent en les dues missions, com que et sentis més orgullosa, o que hagis après més, o que t'hagis interessat més, que hagis gaudit més? Bueno, tu misma. Jo, per exemple, a mi em diuen, no, demà has d'anar a instal·lar aquí, que és a una muntanya, això. Puja tu sola i fica la ràdio digital per fer una proveta d'una setmana. I jo, clar, no... Jo sola, amunt d'una muntanya... Bueno, sola, t'acompanyen guies, però al final la feina l'has de desenvolupar tu. sí. I clar, estàs allà sense... Jo sempre anava de la maneta dels meus companys, tot bé, fins aquí, però clar, et diuen, bueno, tal. I va ser com aquesta també confiança de que tenien en tu, de dir, vale, i de pujar ja amb el fred i tot, que al principi fa una mica com de mandra, perquè al final t'aixeques a les 8 i dius, ostres, ara he de pujar a aquesta muntanya amb el fred que fa. Yeah. M'he d'estallar el A mi em vent sembla congent. planazo com a feina. Sí. Digues. No, clar, però que sí, te fa mandra. o sigui, no fa mandra, però sí que Pot és fer veritat mandra. que fa una mica de... Tu estàs a la base calentet i ara No, has no, d'anar clar. fora, Ja. amb fred. Puja a la muntanya, Sí, està bé. pujar a la muntanya. Ja. Saps què? No fa mandra, però ho fas. Sí. Però en el moment de sortir dius, ai, que Sí, calentet estic aquí. sí. Bueno, pues igual, Sí. I puges i clar, a la que baixes i a la que estàs a dalt i ho fas i tota la feina està ben feta, aleshores és quan sents una mica aquest orgull de dir, mira, és que bé, no? En plan de, ho he fet, He sigut capaç. Sí, I he sigut d'això capaç. a altra cosa més. I no? exacte, i Com- amb el fred i no amb totes les circumstàncies, perquè estàs a la muntanya i no tens recursos. I sobretot és aquesta capacitat de poder-te fer front a tots aquests problemes quan no hi ha res i també et dona una capacitat com de pensar, de dir, vale, doncs no tenim això, doncs utilitzem cinta aquí. O sigui, una mica com aquesta capacitat de poder pensar sobre el moment, tot el que està passant, i a mi és el que més m'ha donat. Ja, de reaccionar davant d'esdeveniments o situacions no planejades i espavilar-se, de resoldre. Sí, molt bé. I et volia fer una altra pregunta. Parlaves de les comunicacions en el sentit de l'internet, no? És a dir, sí que instal·leu allà com una xarxa per poder-vos comunicar entre vosaltres, entenc, però estàs completament desconnectada del que ve siguent d'aquí d'Europa, de casa teva, o sí que et pots comunicar en aquests 2 o 3 mesos que... No, Com va sí, això? et pots comunicar. Ah, vale. Si allà tens certs internet durant el dia, Vale, però és limitat. és limitat. Vale. Però sí que limitat. pots parlar amb els Sí, teus tu pares. pots parlar tranquil·lament amb els teus pares, pots utilitzar Vale. WhatsApp, tot el que Vale. t'adequis, però tens un internet limitat i t'has de gestionar una mica tu Vale. amb Amb el que tens. el que tens. Vale, un internet limitat per tu en la teva estada durant X temps. Cada dia et donen certs megas. Aleshores, doncs, jo tinc aquests megas durant el dia i durant la nit s'acumulen tots i el dia següent es reparteixen entre tots. Vale. Baixin una mica. Acabant només per la teva feina en aquest blog, hi ha alguna cosa de la teva feina que no has explicat o que
pues, algú que ens està mirant o escoltant pensaria: "Ai, pues, no m'esperaria que, no sé, una persona que d'aquest perfil estigui fent també aquesta tasca concreta a l'Antàrtida". Jo aquest any, per exemple, un projecte que m'ho he passat molt bé, però també molt malament, una mica tot, era, per exemple, el campament Byers, que és un campament que es troba en una punta de la illa i no hi ha res. Aleshores hi ha 2 mòduls, diguem que són com refugis, i un s'utilitza de menjador i l'altre s'utilitza de laboratori. I la gent va i aleshores estan en tendes de campanya i estan allà com convivint, doncs, el temps que necessiti el projecte d'estar allà. I clar, allà sí que és veritat que allà no hi ha generadors, no arriba res. Aleshores, allà el que s'ha de fer és tota energia renovable, majoritàriament, perquè, òbviament, si falta alguna energia renovable perquè no hi ha sol, doncs han d'utilitzar un minigenerador. Doncs aquest any hi ha hagut un projecte molt guai que hem estat treballant amb els meus companys, que era doncs, refer 2 caixes elèctriques, diguem, perquè hi haguessin comunicacions, perquè hi tinguessin doncs, aquesta energia per poder viure doncs, en allà aquests 3 mesos. I era algo que jo no m'esperava fer. O sigui, tot el món de les energies renovables, tot el món de l'energia, jo no tenia ni idea. Jo soc molt perfil telecos, info, o sigui, molt una mica cap aquí, electrònica, però jo mai havia tocat doncs, un sistema de renovables com a tal i m'ha ensenyat moltíssim, perquè ho fas des de zero, un sistema per gent que potser es passa un mes o 2 ficats allà, saps? I a vegades la responsabilitat i tot, a vegades et frena una mica i et fa tirar enrere i, ostres, ho estaré fent bé. Hòstia, has tocat energia renovable. No m'ho imaginava. Uau, que guai, que interessant i que a l'ordre del dia més que mai. Vull dir, també, en plan, totalment. les renovables són bàsiques a dia d'avui. Val, doncs l'última cosa que volíem preguntar-te, bueno, que volia preguntar-te, era una mica sobre el tema dels referents. Llavors, encara a dia d'avui semblaria, pel que veiem, que falten una mica falten noies en el teu sector, en el sector de les TIC, de les STEM. Llavors, no sé, per què creus que és així des de la teva experiència, el que tu has viscut en el teu camí? O sigui, falten molts referents d'això ja de primeres. Al final és un món que està molt masculinitzat. I, i jo entenc que hi hagin, i ho entenc, que hi hagin dones que hagin volgut fer-ho i hagin dit, ostres, això no, perquè em tira molt enrere, perquè un cop estàs allà no tens referents, no tens com aquesta fortalesa, diguem, de, vale, si aquesta noia ho ha fet, jo també ho puc fer. No et pots sentir identificat, aleshores sí que és veritat que costa una mica el no sentir-te identificat amb ningú i a l'estar allà et sents com una mica com un gos abandonat, no, però una mica com no hi ha ningú que ha fet aquest camí i l'hem de tirar una mica endavant, però hi ha moltes referents. O sigui, jo, per exemple, tinc companyes que són increïbles i és que és això, es necessiten visibilitzar aquests referents. Jo crec que no és que no hi hagin, sinó és que es necessiten també visibilitzar. Però sí que és veritat que durant tota la història no s'han visibilitzat. Les dones en la ciència i les dones tècniques no s'han visibilitzat. No, totalment. Bueno, és el que estem intentant fer aquí. Sí, total. I llavors, per exemple, a la teva feina hi ha dones, sou 50-50, minoria... Quin és el percentatge? A la UTM, la veritat, estem bé de percentatge de noies dones tècniques. Crec jo que estem bé. Dins de tot, o sigui, comparant-ho amb... No, 50-50, però un percentatge bastant equiparat, 40-60, alguna cosa així. Sí, això sí. A la base, cada cop estem sent més, o sigui que també bastant bé, però sí que és veritat que, o sigui, per molt que tu com a empresa vulguis, si no hi ha, jo, per exemple, a la meva classe no te les pots inventar. Saps? Per molt que... Aleshores, jo, per exemple, a la meva classe de grau superior érem 2 noies. A batxillerat era l'única. Sempre ha sigut una mica així. Aleshores, també la cosa és que vagin pujant més. I llavors, si tu ara mateix, en plan, és de les últimes preguntes i ja acabem en breus, poguessis parlar com amb una nena que s'estigués plantejant fer una FP de TIC o de les STEM, què li diries? En plan, pues, evidentment per animar-la, però una mica això, com algo realista, però no? El primer que li diria és
que no es deixi guiar pels estigmes. Al final, el món de la FP, el món tècnic, sempre ha estat estigmatitzat a un tipus molt concret de persona. I tu com a dona, no, trenques una mica amb aquest estigma. Sobretot en el món tècnic, ja et dic. Aleshores, que no es deixi guiar zero per als estigmes, que costa una mica, però bueno, que sigui forta i sobretot que si és algú que li agrada, que no ho tiri enrere, perquè ni pels estigmes ni perquè li diguin què, sinó que continuï endavant i si és algú que tu realment t'agrada, és el que estimes fer i tot, que res et trenqui a l'hora de continuar fent. Perquè això, cada cop que tu estàs sent forta, estàs superant un obstacle més per les que vindran. Perquè contra més siguem, menys tindrem la necessitat de ser fortes. Molt bé, molt ben dit. Mai millor dit. Molt bé, doncs això potser seria, és el que li diries a una noia, a una nena, però les famílies, que potser poden tenir inclús algunes més por que el que ve siguent els nens i les nenes que, escolten algun estigma però diuen, mira, és igual, jo ho vull fer. Però els pares que potser són d'una altra generació i que potser encara tenen altres concepcions, què els hi diries? Ja tu entrada en el món laboral i de més. Jo sí que és veritat que la meva família era mi mare i la meva àvia i sempre m'han donat ales per tot. Aleshores sí que és veritat que jo mai he tingut com aquest problema, si no era, si tu vols això, aconseguiràs el que tu vulguis, etc. Però sí que és veritat que a les famílies diria que no tallin ales, que si és una que una persona estima i que vol fer, és un camp que potser és difícil i potser la persona haurà de ser més forta o el que sigui, o que ho provi endavant. I si es cau no passa res, vull dir, és que tots ens caiem en aquesta vida. Jo miro batxillerat, saps? O sigui, espero que per molt que hi hagi aquesta por, que tots tenim sempre a l'hora de fer alguna cosa, no s'han de tallar les ales en cap moment, perquè literalment estàs matant el que una persona estima. I sempre hi hauran coses que t'impediran o et faran, ostres, avui... Però considero que és important el continuar endavant i tots aquests impediments o tots aquests, jo què sé, coses que et passen al dia a dia no afectin tant, o si afecten, doncs tenir com aquesta de tirar endavant, aquesta empenta. Molt bé, doncs Júlia, ha estat un plaer escoltar-te, moltíssimes gràcies. Crec que històries com la teva no només inspiren, sinó que també ajuden a entendre que l'FP és que és una opció no només vàlida, sinó és que a dia d'avui una opció que et pot catapultar fins a l'Antàrtida. Sí. Vull dir, ni més ni menys. I res, doncs a totes les persones que ens ho escolteu, moltes gràcies. Si voleu descobrir, moltíssimes gràcies, Júlia. Si voleu descobrir més històries com aquesta, doncs seguiu-nos a l'FP, que pot estar a les nostres xarxes socials, tant a Spotify, a Instagram, també a TikTok. I res, ens veiem aviat al pròxim capítol. Moltes gràcies. Adéu.